un torn de preguntes per, si voleu, fer-los al secretari i al director general. Jo només comentar-vos primer que el codi de conducta que s'ha esmentat dels alts càrrecs per als ens locals, el model que s'està treballant en aquest grup de treball de xarxa de governs transparents, la idea és que fem la presentació el 3 de maig. No sabem encara el lloc, però ja us en donarem, en farem difusió i per tant ja us arribarà la informació. També comentar-vos, suposo que en sabeu, que de fet ja n'hi ha un de model que va fer la Federació de Municipis, que es va presentar fa unes setmanes, i aquest model que presentarem el 3 de maig prèviament es farà arribar als ens locals i a les diputacions. Bé, doncs com us comentava, ara obriríem un torn de preguntes. L'únic que jo, abusant de la meva posició de moderadora, gosaré fer la primera pregunta al director general i en Jordi, al respecte no tant del registre sinó de les activitats susceptibles de ser registrades. No? Aquesta, que en determinats casos, aquesta dèbil frontera que ja en pogué distingir si una reunió és susceptible de ser registrada perquè suposa que pot influir en una política pública o no, o per exemple relacions informals a vegades, no? Que es troben sobretot amb els ens locals en petits municipis, no? Quan l'alcalde va pel carrer i es troba el veí i li diu després del bon dia i quin bon temps fa avui, allò que tenim entre mans, com ho tenim, no? Una mica que si ens podríeu... Bé, aquest és un dels temes que s'estan plantejant precisament al grup de treball de la xarxa de governs transparents i que intentarem fer una guia de criteris que no sabem si acompanyarà el codi de conducta dels alts càrrecs o per alguna altra via, en què intentem clarificar alguns dubtes que són normals i que nosaltres també tenim en el marc de la Generalitat. Però sí que és important el que comentes, perquè una cosa és, com deia el Xavier Bernadí, assumir que la definició de grups d'interès, podem estar-hi més d'acord o podem estar-hi menys, però la definició del grup d'interès és molt àmplia i és la que diu la llei. Per tant, aquest és el joc que hem de jugar sí o sí. Un altre tema és el tema de les activitats. Com ha dit el director general, la definició de contacte també és molt àmplia, però val la pena que l'anem aplicant gradualment, segurament començant pels alts càrrecs i després ja anirem veient com ho apliquem als empleats públics. També és cert que la llei, quan parla d'agenda oficial, només fa referència als càrrecs, i això també ens ajuda una mica a plantejar-ho amb aquests termes. Però hi ha algunes coses que sí que es poden clarificar i que limiten una mica l'abast del que estem parlant, que és el tema de no qui és grup d'interès, sinó quina és l'activitat d'influència que s'ha de publicitar, i no tot ho és. Els ajuntaments petits, per exemple, els amoïna molt, amb raó, són ajuntaments petits que constantment es troben amb tothom i tothom pot parlar-los de quan posarem gespa artificial en el camp de futbol, de aquests fanals no il·luminen prou, clar, això en un sentit literal de la llei podria entendre que és influència en l'elaboració de polítiques públiques, en la presa de decisions o en la seva aplicació. Jo crec que aquí ja cal entendre i cal interpretar dins del sentit comú, és a dir, les relacions informals o les relacions d'amistat o les trobades que jo pugui tenir aquí, si ara em trobo amb algú i em diu alguna cosa, per exemple modifica la llei de transparència, jo això no ho faré públic. Ara bé, si una trobada informal evoluciona cap a una reunió, sense voler, amb una conversa més seriosa, doncs aleshores sí que en algun moment hauré de dir, escolta, no passa res, ja n'hem parlat, ja m'ho has dit, però si vols que en parlem més a fons, demana hora, que ja ho fem normalment això, no? Escolta, vale, ja m'ho has dit, vols parlar-ne més a fons, demana hora, doncs quan demanes hora és quan ets grup d'interès. Aquest seria un exemple. Un altre tema que volem clarificar tenen a veure amb quan l'activitat no és pròpiament influència en la presa de decisió, sinó és amb execució d'un procediment administratiu, d'un contracte públic, d'un recurs administratiu, d'una responsabilitat patrimonial, o sigui, està en el marc d'un procediment administratiu que et venen a demanar informació o a dir-te com està el tema, o tens una reunió sobre aquell tema o una reunió de seguiment del contracte. Això no és pròpiament influència, no vol dir que aquella persona que ve, per un altre motiu, sigui grup d'interès i convingui que estigui inscrita. Aquí farem un esforç a clarificar, però cal entendre que també a mesura que ens hi anem trobant, anem aprenent i anem fixant criteris. Sí, i amb això només hi afegiria
és quelcom no gens científic, és molt de sentit comú, per dir-ho d'aquesta manera, però que és un tema que s'ha de portar amb sentit comú, de forma progressiva. Sí que hi ha qui no li agrada, perquè no li agrada aquesta qüestió, no? I diu, i què passa si en comptes d'estar aquí al despatx me'n vaig al bar d'aquí davant i faig no sé què. Bueno, doncs, segurament avui no passa res, però segurament d'aquí 5 anys, si algú veu fent un cafè algú amb algú altre i després mira l'agenda i veu que no té, segurament no es veurà bé això, i serà objecte de càstig. Si alguns, jo crec que molts de vostès han estat propers a temes de transparència, i suposo que han constatat aquest canvi, que tot allò que ens va sorprendre molt a tots al principi, poc a poc ho hem anat assumint, i que avui ningú discuteix que hem de tenir un portal, i avui ningú discuteix que hem de donar accés a la informació pública, i els que ho discuteixen comencen a trobar-se amb resolucions contràries de la GAIP, o del Consejo de Transparencia, en el cas espanyol, i algú diu, home, és que hi ha resistències a inscriure's per part de grups d'interès? Sí, és clar que n'hi ha. Hi ha resistències a complir la llei de transparència? Sí, és clar que n'hi ha. Hi ha resistències al canvi? Sempre n'hi ha hagut, i és normal. El que hem de fer és contribuir tots a mirar de vèncer progressivament aquestes resistències, i jo diria que la mentalitat de tots plegats, tant els que estem al sector públic com els que estem al sector privat, en l'àmbit de la transparència, ha evolucionat molt en 2 anys. Des d'un moment inicial de sorpresa, de resistència o fins i tot d'oposició oberta, a un moment, jo diria, d'acceptació i de comprensió del guany democràtic que suposa per tots. Ho resoldrem tot ja? No, segur que no. Ens quedaran forats? Segur que sí. Però penseu una altra cosa també. Com els he dit abans, hi ha organitzacions que s'han resistit o que consideren que no són grups d'interès i que per tant no s'han d'inscriure. No a tothom li agrada. Per dir-los ràpid, hi ha associacions petites que els demanem que s'inscriguin i s'inscriuen sense problema. Hi ha entitats més rellevants que no s'inscriuen amb tanta facilitat. Però bé, què els volia dir? Fins ara ha sigut un debat entre el registre de grups d'interès de l'Administració de la Generalitat i aquestes persones, però ara s'hi ha afegit el registre del Parlament de Catalunya, i és possible que allà siguin més inflexibles. I el registre europeu, que era voluntari, es converteix en obligatori. I l'any passat vam tenir un informe d'avaluació del síndic de Greuges que ens va tractar bastant bé a tots, però aquest any ens tractarà pensant des de la perspectiva que ja portem un any més. La conclusió seria una mica: estem o estan encerclats. I aquest és un argument que jo he utilitzat a vegades amb persones amb poder de decisió que discutien l'eficàcia o l'utilitat d'aquesta mesura del registre de grups d'interès, i els he dit el mateix que se'ls pot dir amb transparència o amb responsabilitat social corporativa o amb la igualtat de gènere o espero que amb el dret a decidir. Són coses que s'imposen per la seva pròpia força. Et pot agradar més o menys, però ens hi trobarem, i com que ens hi trobarem i no hi podrem fer-hi front, potser millor que ens hi posem a treballar de seguida. Ja sé que són unes reflexions una mica allò poc jurídiques, per descomptat, fins i tot poc institucionals, però el que els vull posar en relleu és: els dubtes no els amagaré, com a gestor d'aquesta qüestió en aquest darrer any, no els amagaré que els dubtes hi són, i alguns fins i tot són importants, no els amagaré que hi ha resistències, hi són, però sí que els vull subratllar que aquestes resistències, tant per part dels de dins de l'administració com per part dels de fora, cada vegada són menys. Quan el govern va decidir que s'hauria d'inscriure tothom o no hi hauria reunions, fins i tot amb el president de la Generalitat o amb els consellers, vam arribar a tema en un moment concret si no hi hauria una certa revolució. No hi ha hagut pràcticament cap problema. I la inscripció, també ho reconec, no m'importa gens, la inscripció no és encara suficientment amigable. És una mica farragosa, i també mirarem d'arreglar-ho. I no hem tingut problemes. S'han inscrit 1.800 grups.
que diries que és qüestió de decisió, qüestió d'anar caminant. Molt bé, moltes gràcies. Doncs ara sí, obriria el torn de preguntes. Agrairia que quan agafeu el micròfon expliqueu, digueu qui sou i d'on veniu, sisplau. Gràcies. Hi havia ja una petició? Bon dia, perdó. Salvador Ordóñez, del Gremi Fusta i Moble de Catalunya. Serien tan amables de tornar a projectar la diapositiva on es veuen les dades de contacte? Gràcies. Les dades de contacte. Si podries tornar a ficar les de, la diapositiva en les dades de contacte. Igualment les teniu disponibles també a través del web del Departament de Justícia. Crec que estan en aquest díptic, si s'ha... Sí. Hi havia aquí una paraula també per... No? Volies... Sí. Sí, bon dia. Bé, dic Juliana i venim de Mataró. Llavors nosaltres som una plataforma que estem inscrita com a grup d'interès, però a la vegada tenim dificultats perquè l'Ajuntament ens ho reconegui. Això ens dificulta doncs, a poder participar de convocatòries que poden ser d'interès per nosaltres i en la resposta és que ens diuen que això no pot ser. Segurament que en l'exposició exhaustiva que ens heu fet ha sortit, però agrairíem si ens ho poguéssiu concretar. Per altra banda, una altra pregunta molt curteta és que el fet d'estar inscrits com a grup d'interès, quines obligacions tenim, com si diguéssim, a què ens compromet, com si diguéssim. Gràcies. Si li sembla, començo per aquesta segona. El fet d'inscriure's com a grup d'interès, he parlat tota l'estona d'institucions, però em consta que també han assistit a aquesta jornada organitzacions que tenen aquesta consideració i que són de les primeres que han col·laborat amb el registre i que aprofito per agrair-ho molt especialment, i també amb ells anava adreçada la jornada. En primer lloc, obligacions, essencialment tres, podríem dir. En primer lloc, acceptar que la informació que es facilita, es faci pública. Aquesta és la finalitat del registre, donar transparència. Informació sobre la pròpia organització que queda inscrita. En segon lloc, la inscripció suposa l'acceptació d'un codi de conducta, ètic, no posar, no forçar les autoritats amb situacions de conflicte d'interessos, no prevaldre's d'aquesta situació, etc. etc. L'acceptació d'un codi de conducta que està assenyalat breument a la llei i que el decret 171/2015 tipifica. Sens perjudici que hi hagi codis de conducta de grups d'interès, per dir-ho així, sectorials. Hi ha determinades entitats que pel fet de ser-ho voluntàriament subscriuen codis de conducta que s'autoimposen una exigència ètica més elevada. En qualsevol cas, si t'inscrius al registre de grups d'interès de Catalunya, vol dir que acceptes el codi de conducta que està al decret 171/2015. I tercera obligació, actualitzar la informació facilitada o bé quan es modifiqui, la seu, el domicili, la denominació, o també la declaració d'activitats, que en aquest cas haurà de tenir caràcter periòdic. I aprofito a explicar-ho. El decret 171, ara mateix, preveu que la declaració d'activitats, volem dir, la declaració de quins contactes s'han mantingut amb les administracions públiques. Això és una obligació del propi grup d'interès. D'acord? El decret vigent preveu que s'ha de fer una vegada l'any. Amb un decret que estem elaborant, i també aprofito per anunciar-ho, ens sembla que val la pena precisar algunes qüestions, miràvem de tocar precisament això, la periodicitat en declarar les activitats de contacte, perquè pensem que una vegada l'any és poca cosa per la finalitat de transparència, especialment per aquelles organitzacions que tenen un contacte molt freqüent amb l'administració. I el que proposem amb un projecte simplement de decret, és que es faci dues vegades l'any
tret que en cada període de 6 mesos es tinguin més de 10 contactes amb l'administració corresponent. Per tant, els 10 contactes hauries de ja declarar l'activitat, encara que només hagués passat doncs, 2 mesos. Això és una simple proposta que està en un simple projecte de decret. La regulació vigent, per tant, és una vegada a l'any. D'acord? És molt important la declaració d'activitat perquè és el que ens permetrà, com els deia, identificar qui és grup d'interès d'aquí o qui parla amb qui. Una altra solució que no és remarcat de la llei però que aprofito i que serà explicada però amb més detall a la segona taula rodona és que per bé que la llei de transparència fixa com a obligació del grup d'interès declarar els seus contactes amb l'administració, dins del govern de la Generalitat compartim la idea que si l'administració disposa d'aquesta informació, si a nosaltres ens consta amb qui ens hem reunit, perquè així ho estem posant a instància del Departament de Transparència a les agendes dels alts càrrecs, el que hem de fer és, seguint un principi general recollit a la legislació de procediment administratiu, és substituir l'obligació de declarar per l'obligació de que els hi ensenyem. Escolti, a l'administració ens consta que heu tingut aquests contactes, ho podeu validar o esmenar si cal, i per tant treballarem, cosa també complicada tecnològicament, però ja hi estem treballant, perquè en comptes de demanar als grups d'interès que declarin la seva activitat, els hi puguem ensenyar, a nosaltres ens consta això. Hi falta alguna cosa, sí o no. I ara amb això m'estic referint concretament a la part final del decret llei, en aquesta previsió que tenen, que potser és una mica fosca, una mica genèrica: l'administració de la Generalitat ha de promoure que la informació relativa als grups d'interès que ja consti o estigui en poder de les institucions públiques sigui actualitzada d'ofici o a instància de la persona interessada en el registre de grups d'interès de Catalunya. I afegeix les obligacions d'aportació d'informació, les obligacions legals d'aportació d'informació, han de ser adaptades per part de l'òrgan responsable del registre d'acord amb l'abast i l'efectivitat d'aquesta actualització. Això vol dir que si ens en sortim, diem, miri, hem aconseguit reunir totes les reunions que vostè ha fet amb tots els ajuntaments, amb l'administració de la Generalitat i amb les universitats i els col·legis. Si ens en sortim, podrem dir, no declarin, sinó confirmin o esmenin. La primera pregunta no l'he acabat d'entendre, perquè m'ha dit vostè que eren un grup d'interès però que l'ajuntament no els ho reconeixia o... No els rep o... Amb això també els ajudarà la inscripció com a grup d'interès. Estan inscrits ja al registre de grups d'interès de la Generalitat? Sí, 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 i estem acceptades. Sí, sí. Doncs això ho poden utilitzar. Perquè quan els deia llista blanca, no només els volia dir no només hi ha organitzacions amb finalitats obscures, sinó també una altra cosa que volia posar en relleu i que és un repte institucional per a totes les administracions, és que els grups d'interès no únicament tenen deures o obligacions, malament aniríem. La llei de transparència també intenta compensar-ho dient, escolteu, les persones inscrites que fan un esforç també se'ls ha de reconèixer uns drets. Quins? En primer lloc, el dret a rebre informació per part d'aquella administració de les iniciatives que aquella administració impulsi en els àmbits sectorials que cada grup hagi dit que formen part del seu nucli d'interessos. Jo sóc una associació de joventut o cultural, doncs les iniciatives municipals o comarcals o provincials o autonòmiques en aquell àmbit, comuniquem-ho-les. I per tant, de formar part de les llistes de distribució que les institucions tinguin muntades. En segon lloc, a ser rebuts pels càrrecs i els directius públics. Per exemple, el Parlament de Catalunya ha lligat la condició de grup d'interès amb el dret a obtenir una credencial que els permetrà accedir i tenir llibertat de moviments per dins del Parlament de Catalunya, cosa que podrien adaptar també altres institucions. Tercer, fer constar, tot això surt en aquest decret 171/2015 que els he comentat i també ho apunta la llei, fer constar la seva contribució en les iniciatives, els plans o actuacions que hagi dut a terme aquella administració. Si un ajuntament ha aprovat un pla de joventut i ho ha fet amb la participació d'una entitat, com a grup d'interès inscrit, tindria el dret a que es deixi constància de la seva aportació. Aquesta és la idea.
no dic que els estiguin respectant aquests drets, però els hi hem d'explicar, tots ens hem d'explicar que els grups d'interès també tenen aquests drets. Al respecte del que comentava el director del registre de les activitats que després els grups d'interès no farà falta que registrin, hi ha una de les exposicions, la darrera, que en Xavier Puig ens explicarà el sistema d'informació precisament que estem implementant a la Generalitat per recollir de forma més fàcil aquestes activitats i que després simplement els grups d'interès només validin i ja està, i facilitar-los la feina, diguem. Hi havia per allà al fons una altra pregunta? Sí, sóc Mercè Bassas, de l'Associació per la Vida Independent. Nosaltres som una associació mitjana, podríem dir. Estem registrats com a grup d'interès al Departament de Justícia. La meva pregunta, són dos, però una d'elles és, si jo, per exemple, estic registrada al Departament de Justícia, quan vulgui parlar amb algun parlamentari, haig d'inscriure amb el Parlament? O ja serveix aquesta mateixa inscripció de justícia? És que no ho he entès, potser ho heu dit, però jo no ho he captat. I després l'altra seria, si jo, per exemple, demano una entrevista amb un alt càrrec i al cap de 6 mesos, un any, no he sigut rebuda, això podria també constar en el tema de transparència? Perquè clar, si jo no rebo, jo dic que vull parlar i ell no vol, o no vol, o no pot, o el que sigui, és igual, no, aquí no interessa, però també hauria de constar aquesta no acceptació d'entrevista? Gràcies, són dues preguntes molt, molt interessants totes dues. La primera li contestaria amb això, amb el tema del Parlament, encara no, però a falta de, si no d'hores, de dies. Com els he dit, hem estat parlant amb el Parlament en diverses ocasions i tenim presa la decisió institucional de compartir els grups d'interès inscrits. Estem afinant la informació que demanen ells i que demanem nosaltres perquè es puguin compartir. La interoperabilitat, com saben vostès, queda molt bé, però després té unes certes dificultats institucionals. En qualsevol cas, estem convençuts que en breu, entenc que abans de l'estiu, tindrem tancat un conveni amb el Departament, amb el Parlament de Catalunya, per fer possible aquesta interoperabilitat a tots els nivells, començant perquè els seus grups d'interès inscrits al Parlament no s'hagin d'inscriure en el Govern de la Generalitat, i a l'inversa. De fet, la llei, com els he dit abans, establia el principi de reconeixement recíproc. Per tant, no els hi haurien de demanar. Si és... L'Ajuntament de Barcelona, per exemple, si jo vull parlar amb l'Ajuntament, posa per exemple, aquest registre de la Generalitat em serveix per l'Ajuntament o n'haig de crear un altre? Amb rang de llei, que a més m'he oblidat de dir-los que això s'ha aprovat, com saben vostès, com a decret llei, però aprofito per explicar-los també que es va parlar i consensuar amb els grups parlamentaris i que el Parlament ha validat recentment el decret llei per unanimitat de tots els grups, és a dir, amb el vot favorable de tots els diputats. Per tant, que ha sigut plenament compartit, com era la nostra voluntat, pel Parlament de Catalunya. Per tant, amb aquesta força d'un decret llei validat per unanimitat, la decisió que s'ha pres és establir amb norma, amb rang de llei, el principi d'inscripció única. Per tant, a la primera inscripció aquesta ha de servir davant de tothom. Tothom la pot aprofitar i ha de servir davant de tothom. Tant si una administració opta per no crear el seu propi registre, que en el cas és evident, com, i utilitzar el general, com si crea, com encara que creï el seu propi registre. Perquè el registre català de grups d'interès haurà d'acceptar aquesta inscripció, establint unes normes bàsiques d'interoperabilitat i de coordinació, lògicament, però haurem d'acceptar aquesta inscripció i aquesta administració haurà d'acceptar la inscripció prèvia que pugui haver-se produït en el registre català. Aquesta és la idea. Quant a la segona pregunta, com li dic, la llei estableix com a dret dels grups d'interès el de ser atès, el de ser rebut
per les autoritats corresponents. És cert que aquesta previsió normativa no té un major desplegament normatiu, no concreta més, no diu què passa si no reben o si tens ocasió de recurs o com es pot fer constar, però entenem que ja és un pas, que és un canvi, l'afirmació, i que a més és una primera compensació important que tinguis una norma que et diu si ets un grup d'interès inscrit tens aquest dret a ser rebut. No és que dic que no, però clar, com ja fa un any i hem enviat 3 o 4 correus i han dit que tenen molta feina, però clar, no sé, aleshores en aquest cas què es pot fer? O sigui, el fet que tinguis el dret, o sigui, només un matís, no recordo com ho diu exactament la llei, però no crec que el fet de ser grup d'interès no et dona el dret a ser rebut per qualsevol persona que t'ho diguis que vols, que et dona el dret a ser rebut, no? Però si posaré el cas de la Generalitat per fer-ho fàcil, no? Si un grup d'interès em demana de rebre a mi, jo podria dir que no i que el rebi la Núria o que el rebi algú altre de l'àrea de transparència. No, si el tema no, és transparent. No em dic que no. No han dit res, no han respirat. No. Val. Però en principi, d'acord amb la llei, algú altre abans o després hauria de donar-li una resposta i abans o després l'hauria de rebre. I si això no passés, pues hi ha uns instruments per queixar-se d'això, no? Hi ha síndic de greuges o hi ha altres mecanismes. Però tampoc voldria que quedés la idea de que com ets grups d'interès t'ha de rebre la persona que tu has demanat, o l'alcalde o el president, perquè tampoc és això. Qui, si us plau? Sí, hola, bon dia. Soc Jordi i represento una empresa privada de relacions públiques. Llavors nosaltres estem registrats en el registre de grups d'interès i ens trobem moltes vegades que en nom dels nostres clients necessitem l'assistència d'autoritats o alcàrrecs a inauguracions, actes concrets, exposicions. És precís nosaltres com a registrats en els grups d'interès que estiguem únicament registrats nosaltres, perquè ens trobem amb la cadena de que els nostres clients els obliguem automàticament per un petit acte o un gran acte a que es registrin també. És només un dubte formal, suposo, en cadena. Gràcies. Sí, aquesta és una qüestió que la normativa, per dir-ho així, no resol de manera clara. Ens hi hem trobat també amb federacions d'associacions, amb organitzacions patronals que representen diverses empreses, però si al final el que es produeix és un contacte directe, no?, entre aquesta empresa i l'administració, el més fàcil és que estiguin inscrits, no únicament, per dir-ho així, l'intermediari o el que els agrupa, sinó també les persones jurídiques que finalment són les que acaben tenint el contacte. Sí, alguna pregunta més? Allà. Ah, sí, bueno, després. És que van parlant els del micro. Ara sí, moltes gràcies. Bon dia. Carles Cisternes, de la Federació d'Empreses de Tecnologia Sanitària. Entenc que les empreses són grups d'interès quan tenen relació amb les institucions o administració sanitària. Això també per una petita distribuïdora, que hi ha moltíssimes, de 2 empleats, es tindria que registrar per un contacte esporàdic amb l'administració sanitària? Bueno, el tema aquest de les empreses ha generat molt debat i de fet el Comitè Assessor d'Ètica Pública en relació a la Generalitat ha generat, em sembla que ha establert un criteri que és públic, però la idea és la influència que fan les empreses públiques, sigui quina sigui, sigui petita, sigui gran, sigui mitjana, sigui de 2, de 3,
Això la llei no distingeix. La influència en la presa de decisions, la influència que fa qualsevol empresa, sigui quina sigui, petita, gran, mitjana, de més o menys treballadors, sempre per definició et converteix en un grup d'interès i requereix la inscripció en el registre. Ara bé, no qualsevol activitat que faci una empresa en relació amb un alt càrrec com un empleat públic és una activitat d'influència. Per exemple, el cas més clar és si tu ets adjudicatari d'un contracte menor o d'un contracte qualsevol, l'execució d'aquest contracte, les reunions que tens amb la Generalitat o amb l'Ajuntament de seguiment d'aquest contracte, això no és influència, està en el marc d'un procediment, en el marc d'un contracte, i per tant no ha de sortir totes les reunions publicades a l'agenda. No són activitats subjectes al control del registre de grups d'interès. Ara bé, quan aquesta empresa, perquè per molt que sigui una empresa petita de dos treballadors o de 5 o de 10, pot estar intentant modificar una llei o modificar una ordenança o modificar un pla urbanístic o modificar la política de contractació de l'Ajuntament, això et converteix en grup d'interès. Per tant, la recomanació que es fa des del Departament de Justícia, que nosaltres compartim, és que independentment de si la teva activitat que estàs fent en aquest moment és d'influència o no ho és, si pots, millor que t'inscriguis, perquè així ja es quedes cobert. Després l'administració ja haurà de decidir si allò ho fa públic o no ho fa públic. Em sap molt de greu, però hauríem... Ah, perdona, sí, no. Xavier. No, només una acotació per si els serveix l'experiència. Ens hem trobat des de persones que es diuen no, és que ens volem reunir però no volem influir, només ens volem presentar. Com autoritats públiques que diuen no, és que a mi encara que m'intenten influir jo no em deixo. Per tant, el que és millor és inscriure's i no passa res, és una llista blanca, no és una llista negra, i més tranquils tothom. Sí, no trobem punts per res, oi? Deia que tindríem que anar tancant, hi havia aquí una paraula i aquí, allà darrere una altra pregunta. Us agrairia que fóssiu molt ràpid, si us plau. Gràcies. Parell de preguntes molt breus. La web, ha dit que el senyor Bernadí... Perdona, que hi havia pots una presentar? Web... Perdona, Eduard Elias, del Col·legi d'Enginyeria Informàtica de Catalunya. El senyor Bernadí ha explicat que hi havia una web on es podia consultar ja el registre. És aquesta que figura aquí darrere a la pantalla, d'aquesta que acaba amb àmbits grups d'interès? Sí. Val. La següent, molt breu també, els degans i els càrrecs del col·legi tenen també consideració del càrrec i han de fer públic amb qui es reuneixen i exigir-los que estiguin inscrits en algú? Els degans? Sí. Dels col·legis? Sí. En principi sí. Val. I llavors, una pregunta, ja que per exemple en els col·legis es dona la doble condició de que tenim obligació de tenir registre de grups d'interès i que podem delegar en aquest registre, però al mateix temps també som grup d'interès i hem de figurar-hi, ho heu exigit. Les pròpies administracions també han de figurar-hi, si per exemple la Generalitat pot intentar influir en uns ajuntaments perquè prenguin una decisió, o un grup d'ajuntaments poden reunir-se amb la Generalitat per demanar prioritzar una infraestructura davant d'unes altres, etc. No? Hi han de figurar, pregunto. I l'última, molt breu, també, el grau d'exigència que tenen, per exemple, la seva direcció de dret d'identitat jurídica amb les associacions està provocant que estan apareguent per tot el país moltes plataformes i coses que es posen noms així com a col·lectius o grups així que no es registren al registre d'entitats d'associacions de la Generalitat i inclús en alguns casos com per exemple l'Ajuntament de Barcelona en taules com la turisme o llocs on es prenen decisions i les està acceptant com a portaveus i participen. Es podran inscriure plataformes no registrades al registre d'associacions en aquest registre de grups d'interès? És l'última pregunta. Sí, molt ràpidament. Quan el tema dels col·legis, hi ha hagut un cert debat, els col·legis tenen un vessant públic i un vessant privat. Algun col·legi t'ha dit jo soc públic, no soc privat i per tant no m'haig de registrar. Nosaltres els hem demanat, que encara que hi ha uns certs dubtes interpretatius, per dir-ho així, que es registrin. I de forma àmpliament majoritària així ho han fet, s'han registrat com a grups d'interès. Certament també estan obligats a tenir el seu propi registre de grups d'interès i ara poden utilitzar aquest. La segona part de la pregunta, la resta d'administracions públiques no. Un ajuntament no és un grup d'interès de la Generalitat, ni la Generalitat és un grup d'interès d'una diputació. Entre administracions públiques territorials no hi ha la consideració de grup d'interès. La pregunta, però, està ben orientada, perquè, per exemple, governs autonòmics estan inscrits com a grup d'interès al registre de la Unió Europea.
perquè són doncs, bueno, una font d'influència. Però en el marc legal català, en el sistema català, les administracions públiques en cap cas són grups d'interès unes de les altres, amb l'única excepció, si m'ho permet així, dels col·legis oficials i d'altres corporacions públiques, com les cambres oficials o les acadèmies, en les quals hi ha una cert, hi ha hagut un cert debat, però nosaltres els hem demanat que fessin la inscripció precisament per evitar problemes a tothom i, com el deia de forma àmpliament majoritària, així ho han fet. En segon lloc, no tenia consciència d'haver provocat, per culpa de gestionar el registre d'associacions, que ara només es facin plataformes. No tenia consciència. El que sí que li puc dir és que el que ens agradaria, encara que això vol dir tocar lleis i això tothom sap què vol dir, és que en un futur no llunyà, quan registrem una associació, li puguem preguntar si vol que en aquell mateix acte el deixem inscrit com a grup d'interès. És a dir, que li oferim un PAC i és associació i grup d'interès a la vegada, o com a fundació. Ens sembla que hem de caminar necessàriament cap aquí. Ara bé, la segona part de la pregunta. La llei no permet que les plataformes s'inscriguin com a grup d'interès, sinó que les obliga a fer-ho. Encara que no tinguin personalitat jurídica, això jo potser no ho sabia, però el legislador català sí. El legislador és molt savi i va dir s'han d'inscriure les persones físiques o jurídiques, però també les plataformes i altres xarxes organitzades que pretenguin exercir influència sobre les administracions públiques. Són subjectes del registre, no poden, s'han de registrar com a grup d'interès. Hola, bon dia. Soc la Mònica Moya, vicepresidenta de l'Associació Catalana de Facility Management i tinc un parell de preguntes. Com a representant d'una associació de diverses empreses, jo entenc que l'obligació, nosaltres estem registrats i estem acceptats ja des de fa temps, per lo que entenc aquí, pot venir una empresa privada a registrar-se i a fer la consulta directament amb l'administració, o potser és millor, i proposo que ho fem a través de les associacions, perquè si no... com teniu el filtre d'anar rebent particulars, empreses o associacions? Ho dic per donar resposta també als associats als quals represento. I després una altra pregunta, estem parlant, entenc, del registre de les activitats concretes de trobada, però hi haurà un registre del contingut d'aquestes trobades per veure la traçabilitat d'una possible decisió futura des del punt de vista de l'administració? Gràcies. Pel que fa a la segona, el portal, el registre d'una publicitat dels contactes. No entra en detall de com cal descriure el grau de detall del contacte. Sí que hi ha un article que et diu que quan hi ha aportacions normatives, propostes de reglament, propostes de llei, aquella proposta ha de quedar documentada, ha de quedar arxivada i ha de ser pública. Per tant, quan hi ha aportació, si la teva entitat proposa una modificació d'un reglament o una llei, aquella proposta de modificació de reglament o de llei sí que ha de ser pública. Què passa pel que fa a la resta de la informació? Això dependrà molt del context en el qual es produeixi la reunió. Com hi ha una reunió, pot haver una sol·licitud de dret d'accés i que hi haurà obligació de donar allò que sigui informació pública. Què serà informació pública? Si hi ha una acta firmada, etcètera, etcètera, doncs allò s'haurà de donar. Si no hi ha hagut una reunió o no ha quedat formalitzat, doncs el grau de detall serà molt inferior. Aquest és un tema que dependrà molt de com es gestioni la reunió en cada administració pública. En definitiva, el que manarà és si hi ha informació pública, un document públic, o senzillament no ha quedat un relat formalitzat d'aquella reunió. Amb el temps, però amb el marc legal actual això no s'exigeix, amb el temps segur que anirem caminant cada vegada més cap a la formalització de les reunions, caldrà fer-ne acte i aquestes actes seran accessibles, segur. Això és el que passa, per exemple, als Estats Units amb el control de lobbies, no? Igual aquesta informació no es farà pública immediatament, sinó al cap d'uns anys, però s'haurà d'acabar fent pública. Clar, jo ho dic perquè si podem compartir aquesta informació, igual us estalvieu alguna reunió o les podem fer conjuntes, inclús transversalment, diferents administracions. No? O sigui, una mica potser és un pas més endavant, per això ho preguntava. Gràcies. Tenia una primera pregunta. Jo crec que l'hem contestat abans. Si una entitat privada ha d'entrar en contacte amb una administració, és millor que estigui registrada, encara que tingui una entitat intermèdia que la representi, l'agrupi o la federi. Això és el millor. D'acord?
la darrera pregunta, perquè hem de tancar. Sí, hola, bon dia. Jo em dic Gemma i vinc de l'Ajuntament de Vic i el que volia demanar és si és obligatori o potestatiu. Vostès deien que en el Codi Ètic de la Generalitat s'ha posat que no es podran reunir amb els càrrecs si no estan inscrits en aquest registre els grups d'interès. Entenc que això pot també privar una mica el dret de reunió a aquelles persones que no s'hagin registrat com a tals. Per tant, és una obligació o és potestatiu per part de les administracions no reunir-se si no estan inscrits en el registre de grups d'interès? Jo li donaria la volta. Jo crec que el director ja ho ha explicat molt bé abans. La llei el que diu la llei, i de fet això ja està vigent i és d'aplicació, és que les reunions dels grups d'interès per influir en la presa de decisió amb els càrrecs, amb els plens públics, no s'ha de fer pública i per tant aquell grup d'interès ha d'estar inscrit al registre. Per tant, això ja és així. També ha explicat el director que l'ambició de la llei i l'amplitud que això implica ens aconsella una certa gradualitat, i una manera de fer-ho gradual és amb el marc dels codis, que és el que hem fet a la Generalitat, començar pels dels càrrecs i per les reunions dels càrrecs. Però si m'ho planteges, la llei ja t'ho està exigint. Per tant, el que estem fent, dient començant pels codis dels càrrecs, és una mica dir comencem les reunions dels càrrecs i a partir d'aquí, que limita el dret de reunió, bé, t'has d'inscriure. En aquests moments un alcàrrec pot dir-li que no es reuneix amb un grup, amb una persona o amb una entitat, i això també limita el dret d'accés i no planteja problemes. En canvi, des del moment que sigui grup d'interès, com ha explicat el director, tindrà dret a ser rebut. Per tant, difícilment limita el dret de reunió. Una altra cosa és que igual no podrà ser immediat, hauràs d'esperar uns dies. Per això, en el cas de la Generalitat, van preveure una via per poder-ho solucionar amb rapidesa, és encara que no estiguis inscrit, si m'acredites que has presentat la sol·licitud, amb que hagis acreditat la sol·licitud ja et pots reunir. I en 10 dies t'has d'inscriure definitivament. El Parlament ha previst una solució, no sé quina solució tecnològica ha trobat, però busca el mateix, que quan algú no està inscrit, per una via d'urgència, fa una inscripció provisional que et permet que et reuneixis, de manera que ningú quedi vetat simplement perquè no té un tràmit formal. Tancaríem aquí. De totes formes, teniu un correu electrònic, abans estava projectat, per qualsevol dubte que pugueu tenir. D'acord? Moltes gràcies.